Aquest matí, mentre els jugadors entrenaven, en Josep i l'Enric han fet una roda de premsa pels mitjans andorrans. L'Enric ha destacat la participació al campus de la Meritxell. Per què et vas apuntar amb molt? Per què et va agradar? Perquè hi vaig jugar al camp mig i em va agradar molt. I quan vaig veure la del campus, sí, doncs em vaig apuntar. I què tal? Què t'ha semblat l'experiència? Bé. T'agrada o no? Sí. I les companyes, les entrenadores, què? Molt bé. Sí? Què faràs l'any que ve? T'entraràs venir o no? Sí. O no? La petita ha estat l'única nena que s'ha acollit a una de les 10 places gratuïtes que el campus va oferir al Comú d'Escaldes. Després s'ha parlat de l'any vinent, el 2013, el 15è aniversari del campus. L'Enric ha apuntat que es faran celebracions especials, entre elles un possible partit internacional del Dream Team d'handbol. L'Enric també ha destacat el caràcter familiar del campus i la importància de la seva vessant educativa. Juntar el tema educacional amb el tema esportiu doncs és algú que ens ha fet doncs tenir la reputació que tenim i que els nanos any rere any doncs confiïn, i més enllà dels nanos, els pares, que vegin on estan, el bé que estan atesos i el familiar que és aquest campus, que jo destacaria, la paraula seria campus familiar. Finalment, l'André Shepkin s'ha unit a la roda de premsa per explicar la tasca de promoció de l'handbol que fa a les escoles.